ens en sortirem, malgrat que sembli que de fet ningú ens entén. Mentre quedi algú dempeus que hi confiï cegament, m'has de creure si et dic que ens en sortirem. Prou bé que aquella nit vam ser els amos del carrer. Saps prou bé que el que vam viure mai ningú podrà desfer. Quan el sol va despuntar ja érem més d'un centenar, amb les cares plenes d'un somriure clar. Vam escriure un nou destí, els que vam ser-hi vam ser herois, vam ser heroïnes, vam ser històries sense fi. Saps prou bé que aquella lluita va deixar un regust amarg. I saps prou bé que la victòria és per qui agafa el rumb més llarg. Avui aprofitem que aquest cap de setmana s'ha pintat el mural i hem fet tots els actes per la República i la Llibertat. També hem aprofitat per celebrar els 30 anys del casal saltenc independentista. I res, sense més preàmbuls ni res, us passo tot l'Aleix, que és l'artista del mural. Ells han de xerrar? Sí, ells han de xerrar també, però tu també has de xerrar. Vinga, Aleix. Doncs res, primer de tot, merci per tot. Els que esteu aquí, els que mentre pintàvem anàveu dient... Bueno, els que m'anàveu dient que anava a torn, no, perquè és com... Però no, moltes gràcies a tothom, he estat molt còmode i res... Quan em van demanar que fes aquesta proposta, bueno, vaig fer diverses, i vaig dir, mira, doncs aprofitaré perquè sempre, jo com que em dedico a això, doncs, sempre estic mirant murals i això, trobava que faltava una mica, que està molt bé, però que els murals que hi havia fins ara, que feien una mica de testimoni del procés a nivell de mural, per mi eren tots iguals, no? Llavors no vull dir que sigui diferent, senzillament que vaig dir, doncs no, ha de ser alguna que no sigui els típics punys, els típics antidisturbis, va, anem a donar-li la volta, a fer alguns colors alegres i alguna molt simbòlic. A mi fer coses explícites realment no m'agrada. Aleshores, doncs res, vaig decidir fer això. I la interpretació és una mica lliure. Jo sí que sé, bueno, per mi de tot això l'important era la república, no? I crec que és una cosa que portem tots a dins i que tots en tenim ganes. I per tant és com una cosa que està a dins i a més és molt gran, no? Vull dir, és quasi que el que predomina. L'ull, per mi, doncs simbolitza una mica el procés i l'observació, el viure el procés. Quan tu observes una cosa normalment l'estàs vivint. I les llàgrimes grogues doncs és el símbol del groc. I per no ficar un llaç, també vaig pensar donar-li la volta i que sigui una llàgrima, que no deixen de ser emocions, que no deixa de ser el que estem vivint tots ara, no? I ja està, bàsicament això. La paret també donava força de sí, cal dir que encara no està acabat, però això ho faré una mica més endavant un dia al vespre, perquè allà vaig tenir una mica, em va començar a ploure i allà on hi ha lo blau em va començar a regalimar tot, no? I volia ficar dos mans, perquè em donava per si, la paret ja és així, no? I semblava una reixa, i se me'n va anar tot i llavors vaig dir, bueno, tapa-ho a blau i després ja acabarem d'acabar-lo. Res, un altre tema que us vull demanar, que qui li vingui de gust, doncs he deixat allà uns pots preparats i veieu la persiana, doncs us animo a que participeu. La metodologia és la que vulgueu, des d'escriure una frase aprofitant les línies de la persiana, amb els colors que vulgueu, ens anem ficant d'acord, jo hi seré, i llavors jo vindré un altre dia i faré un marc amb negre, que quedarà tot net i tot centrat. Vull dir que també és col·lectiu aquest mural. En el fons també ha estat molt obert a l'hora de, doncs mira, i això, i allò, i ja està. Moltes gràcies a tots, no m'enrotllo. Gràcies, Aleix. Hem convidat també a Òmnium gironès, que també ha col·laborat amb el finançament del mural, i a l'ANC de Salt, que també han col·laborat amb el finançament del mural. Passo la paraula. Bona tarda, gràcies per ser aquí. Gràcies a l'Aleix pel mural. És un mural que a mi m'agrada molt. No entenc res, però el trobo original i és especialment bonic. Jo us volia llegir la carta que ens ha enviat el Jordi Cuixart en els socis d'Òmnium per motiu de la trobada nacional de socis. Òmnium fa
una trobada de socis l'any, la vam fer el cap de setmana passat i ens ha enviat una carta. Llavors us la volia llegir. Una mica també transmetre's l'estat d'ànim o l'estat d'ànim d'Òmnium. Òmnium pensa que hem de seguir amb els valors del pacifisme, de la no violència, del respecte als drets humans, del respecte a la democràcia. I en tot aquest procés el que és segur és que nosaltres no ens hem traït. Seguim respectant aquests valors, seguim sent no violents, seguim sent demòcrates, seguim respectant els drets humans i ho fem per respectar la nostra dignitat com a persones. Llavors, una mica el nostre compromís és seguir tinguent aquests valors, seguir lluitant dintre aquests paràmetres i, bueno, amb la perseverança, esperar a implementar una república que sigui plena, que sigui per tothom i que sigui d'una Catalunya independent. Passo a llegir-vos la carta. La carta d'en Jordi Cuixart. Porto 205 dies empresonat a sota del Real i visc amb sentiment contradictori la meva absència a la trobada nacional d'Òmnium Cultural dissabte a Mataró. Es refereix a dissabte passat. M'agradaria poder retrobar-me amb cadascú de vosaltres, poder-nos fondre en una abraçada infinita i contrastar els reptes que l'entitat afronta o les incerteses polítiques que vivim com a país. Però tinc la certesa que estem més units que mai, que la de dissabte també serà una jornada per conjurar-nos com a entitat, per reafirmar Òmnium com a eina decisiva al servei de la societat catalana. Perquè, malgrat la repressió, seguim compartint la lluita per aquest país millor que fem cada dia. Hem après a ser lliures quan més oprimits ens volen i a saber-nos feliços quan més dolor ens infligeixen. Ens tenim els uns als altres. Segueixo fidelment tota l'actualitat de les juntes territorials, empaltades amb el fil groc de la solidaritat. Ens toca donar el millor de cadascú de nosaltres, individualment i col·lectiva. I sé que no ens fallarem. Crec sincerament que estem molt més preparats del que ni nosaltres mateixos pensem. Afrontem setmanes decisives i ens cal ser un sol home, una sola dona, plena de serenitat, coratge i dignitat, amb la màxima generositat i sentit d'estat, perquè, com sempre hem dit, res ens serà regalat. Tampoc recobrar la democràcia i les llibertats. La vostra estima i energia referma cada dia les ganes boges de viure, de gaudir de tota l'autoestima col·lectiva que mai podran empresonar. Som Òmnium, sempre en nostre, amb tota la tendresa i enyorança. Jordi Cuixart. Només queda demanar llibertat Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Dolors Bassa, Raül Romeva, Jordi Turull, Josep Rull i Carme Forcadell. Volem el retorn de Carles Puigdemont, Antoni Comín, Lluís Puig, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Anna Gabriel i Marta Rovira. Moltes gràcies. He preparat l'ANC i Òmnium, que demà fa 7 mesos que van empresonar en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Avui som aquí per recordar que demà farà 7 mesos que l'estat espanyol va deixar de ser un estat de dret i va posar tot el seu aparell al servei d'acabar allò que Franco no va aconseguir, destruir el pensament, l'opinió i la intel·ligència. I avui ens trobem aquí perquè, en aquest marc repressor, ara ja fa 7 mesos de l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. El Poder Judicial manté en presó preventiva els líders independentistes perquè els utilitza d'hostatges en una guerra que no pot guanyar. L'ha d'aturar una majoria social republicana que segueix creixent com mostren les urnes. Hem votat fins a 4 vegades els últims 4 anys i en totes 4 votacions l'opció republicana ha guanyat clarament sobre la repressió. Tot això per això són perills polítics, perquè les èlits de l'estat espanyol han decidit que prefereixen sacrificar la democràcia abans que negociar un referèndum i pel camí prefereixen humiliar aquells que li recorden les errades passades abans de seure's i negociar. I què podrien negociar? D'entrada, l'alliberament dels presos i les preses polítiques, o de forma immediata un acostament a Catalunya, ja que l'empresonament lluny de Catalunya vulnera, entre altres,
els drets dels infants, ja que estan creixent sense el seu pare o la seva mare. També podrien negociar el final de la criminalització de les protestes contra la repressió, la persecució del color groc i la prohibició de portar o penjar llaços grocs. També podrien negociar la superació del marc autonòmic del 1938 i la sentència del Constitucional del 2010 que ens condemna a tenir una llengua i unes institucions de segona divisió. Però no ho faran, perquè ja ho han decidit. L'oligarquia de l'estat espanyol, des del franquisme, està disposada a destruir l'estat de dret, si és necessari, abans de negociar i reconèixer el dret a l'autodeterminació. Per això ens envien la policia a agredir-nos en armes prohibides. Per això ens envien els líders de la presó. Per això fan el ridícul a Europa. Només l'aposta per la república ens pot garantir una via democràtica cap al respecte dels drets humans, polítics i socials dels ciutadans de Catalunya. Responem a la repressió a través de la mobilització popular i la solidaritat, però també a través de la unitat de l'independentisme i la fermesa de la defensa del mandat de l'1 d'octubre i la proclamació del 27 d'octubre. Exigim l'arxivament de totes les causes, l'alliberament dels presos i les preses polítiques i el retorn lliure dels exiliats i les exiliades. Visca la República Catalana! Visca!